Avui us explico la història de la Manolita Carreras, una dona que va viure a Girona a principis del segle XX i que de fet tenia prou mèrits per ser una figura històrica coneguda a la ciutat, però que va quedar amagada, com tantes altres dones, i que ha estat rescatada per Rosa Maria Gil Tort en el llibre L'astrònoma i l'escriptor. Aquest llibre recull 34 cartes de Manolita Carreras que va enviar a Carles Rahola entre els anys 1908 i 1909 i que demostren una relació d'amistat amb interessos comuns i reflexions profundes sobre filosofia, el món cultural europeu o les arts. Les cartes que Carles Rahola va enviar a la Manolita no s'han trobat mai, però en tot cas queda clara la influència que la Manolita Carreras va tenir en l'obra de Carles Rahola d'aquella etapa. Com troba Rosa Maria Gil la figura de la Manolita? Doncs precisament fent la cerca de les dones Masó. Recordareu que vaig fer un vídeo sobre el llibre, sobre l'exposició a la Casa Masó, i fent cerca va trobar entre les amigues de l'Esperança Bru, la dona de Rafael Masó, a la Manolita, entre aquelles amigues que havien fundat l'any 1918 la Biblioteca Popular de la Dona. Molts gironins i gironines pensen que aquest tram de carrer ja es diu del carrer de la Força, però de fet no, porta el nom del metge i filàntrop Bonaventura Carreras i Peralta, que va ser el pare de la Manolita. De fet, ells van viure en el número 13 d'aquest carrer, que abans s'havia dit carrer de les Sombrereries Velles, però que l'any 31 va canviar de nom per portar el nom del pare de la Manolita. La Manolita i el seu pare compartien moltes inquietuds intel·lectuals, l'astronomia, per exemple, o les sortides a la natura. De fet, la portada del llibre la podeu veure al costat d'un telescopi que estava situat al terrat a sobre del número 13 on vivien. Va destacar també per rebre una formació en una escola religiosa al sud de França que es caracteritzava per tenir el mateix nivell d'exigència que les escoles masculines. Carles Rahola ja s'havia fixat en la Manolita, però de fet no van tenir mai una relació amorosa. Ell es va casar amb un jove metge que va entrar a treballar a la consulta del seu pare, que va ser després alcalde de Girona, Francesc Coll Turbau. I varen viure aquí, al número 19 del carrer de la Força, on també hi tenien la seva consulta. A l'any 35, la Manolita i el seu marit es traslladen del carrer de la Força aquí a Joan Maragall, al número 29. Ara hi ha aquest bloc d'edificis, però si recordeu, hi havia una casa amb un jardí que va ser projectada per l'arquitecte i amic Rafael Masó, i en uns terrenys també propietat de la Manolita és on es va projectar la Clínica Girona. Com a dona d'alcalde i a més formant part de la burgesia de la ciutat, la Manolita va tenir una vida social molt activa. Tenia també una filla amb síndrome de Down que va voler que participés també activament de la vida social i que la seva presència fos del tot normalitzada. A l'any 36, a l'edat de 51 anys, va quedar vídua amb els fills de 7 i 10 anys i va passar a assumir la direcció de Clínica Girona. Durant la guerra va poder fugir gràcies a l'ajuda del baró von der Thyssen, a qui havia fet un favor feia temps i li va tornar donant-li els diners necessaris per fugir del país. El favor va ser que en un accident que va tenir a l'Empordà el baró amb la seva dona, aquesta va quedar ferida i va ser tractada aquí a la Clínica Girona. Quan va acabar la guerra, la Manolita va tornar a terres gironines, concretament a Lloret, on hi tenia família i on va viure en un establiment on s'hi servien menjars i pernoctaven persones de pas, i això es va convertir finalment a l'hotel Reina Isabel. Però no va abandonar el seu interès per la cultura, de fet va convertir aquest espai també en un refugi de tertulians on hi anava, per exemple, de manera habitual Josep Pla. I aquesta és la història de la Manolita, una dona que hauria de tenir un espai reservat a la història de la nostra ciutat i que gràcies a Rosa Maria Gil l'hem rescatat, l'hem recuperat i podem avui saber-ne molt més de la seva figura.